Nou canvi d'horari a l'ambulatori, el tercer des de l'inici de la pandèmia. A partir d'avui, el CAP del Rieral torna a obrir els matins. L'Institut Català de Salut ha establert que l'equipament donarà servei de 8 del matí a 3 de la tarda. Fora d'aquestes hores, l'atenció primària es farà al CAP de Bigues i Riells, que també a partir d'aquest matí obre les tardes d'1 del migdia a 8 del vespre. Fins l'emergència sanitària de la Covid-19, el CAP del Rieral funcionava matí i tarda, però amb l'aparició del coronavirus, els ambulatoris de Santa Eulàlia i Bigues i Riells van començar a obrir alternativament. Entre el març i el juny, Santa Eulàlia va fer matins i Bigues i Riells tardes, i a partir del juny els horaris es van invertir. Mentrestant, aquests dies arrenca una campanya de vacunació antigripal marcada per la pandèmia. A Santa Eulàlia, les vacunacions han arrencat avui, al CAP, però es reforcen amb 2 dies a la fàbrica, aquest dijous i el 30 d'octubre, de 9 a 1 del migdia. Sempre amb cita prèvia. La campanya d'aquesta tardor està condicionada per la incertesa sobre el comportament que pugui presentar la Covid-19. Salut fa especial èmfasi en l'aplicació al personal sanitari, gent gran, preferentment a partir dels 65 anys, i persones de qualsevol edat amb malalties de risc. L'objectiu és protegir les persones més vulnerables, disminuint al màxim la incidència en aquests grups.